normal. Vinga, va, a tope. Bon dia, dia 3 del vlog, Londonville. Avui dia de cursa, el Pol ja heu vist que ha marxat. Jo ara aniré a la caravana i després el aniré a veure, a buscar, a veure si avui si el trobo i no m'equivoco de pista. Ara anirem a veure el Pol a la primera TC, que encara queda una horeta perquè baixi o així. Ara aquí veiem a tots els equips del descens que s'estan preparant, que estan fent entrenos. Avui és dia d'entrenos. Estan preparant les bicis, ficant-les a punt. El Pol m'ha passat la ubicació del final de l'Stage 1. Sembla que ara no podem fallar. Farem un clip i anirem a editar el vídeo que veureu. Mare meva, mireu aquí quina pujada per anar a veure el Pol. Des d'aquí faig un reclam al papa, que sé que això ho veurà, que sisplau que a la pròxima em deixi prendre l'elèctrica, que mira quines pujades he de fotre aquí. Ja hem arribat. Ara sí que estic segur que és aquí. De cop estic aquí al país dels Umpa-Lumpas. Però aquí dalt ja hi ha la cursa, ja hi ha gent mirant, que és bona senyal. Nova actualització al canal, a poc anem millorant. Per tots els gustos tenim. Ara hem ficat a baix, a l'hora d'avançar el temps, que podeu passar les baixades. Qui no vulgui veure anant-nos en bici, només voleu veure-la per o al revés, podeu triar. Hi ha capítols a baix i avanceu el que no us agrada i el que no. Quand tu veux.
Ho acaba de passar el Pol i em sembla que portava el canvi de penjoll. Uah, no me'l trobaré ja, crec. Hòstia puta. A veure si ho puc fallar i a veure què li passa. He sortit del circuit i l'entrada he pelat una mica enrere i se m'ha sortit. Ja té? Ouais, ça va. Ouais, pour se mettre dedans, c'est dur, mais bon, c'est fait, c'est fait. Ça tape. Que és subnormal! He fet un cavada, baixada molt llarga, baixada de 20 minuts, quasi, i se m'ha sortit la cadena, però bueno, no em porto gaire temps perquè molt dreta. Posició finalment 11, que està prou bé, però bastant millorable.
és llarga, cansanci espectacular, quasi em surt el cor, les mans molt destrossades, però bueno, hem arribat a baix prou bé. Posició 11 diria, si no m'equivoco, que està bé, però molt millorable. 5. Baixada de 2 minuts, posició 33, espectacular. Aquí ja van començar a aparèixer alguns problemes mecànics que em van fer perdre bastant temps, però bueno, posició 33, que ja veieu el nivell que hi ha. A la mínima que falla qualsevol cosa, les posicions decauen un munt, i amb una baixada de 2 minuts em van treure com 20 segons, que és la barbaritat, però bueno, darinant. Quand tu veux.
feta, per mi la meva baixada preferida, baixada molt guapa. Hem fet posició 12, que està prou bé, era bastant dura de mans i no era molt llarga, que a mi m'agrada aquest estil de baixada, però hem fet el que hem pogut. Mare meva, els fans. ¡Los máquinas por ahí! ¡Los máquinas por ahí! No estem a les 5, gent, i perdoneu-nos si no sabem parlar, estem molt cansatos. Però bueno, comprensió. Baixada última, TC5, baixada de 6 minuts, crec. Molt cansat ja, portàvem 1.800 o 1.900 positius, amb una calor que feia un sol criminal, i va ser l'objectiu arribar baix, posició 15, i total de la cursa 11, diria, que està prou bé, però molt millorable, moltes coses a corregir, i alguns problemes mecànics que no ens han ajudat gens, però, bueno, this is enduro. Per Pau Brunat, felicitats, per part de tota la gang, estem aquí petant l'Udenville per tu, bro, perquè has quedat tercer. Third representing Spain, Pau Brunat! No, però has tocat! Voleu un tip perquè no se'ls caigui la gironera? A mi sempre se'm cauen, i avui la dreta no se'm caia, per què? Tinc aquí el Kilimanjaro i d'aquí no baixava. Nyec.